El Club Waterpolo d'Anglès dona la benvinguda a una nova temporada amb entusiasme i nous reptes a l'horitzó. Amb els entrenaments ja en marxa a totes les categories, l'equip es prepara per una temporada plena d'expectatives i objectius ambiciosos. Celebrant 28 anys d'història, el Club Waterpolo Anglès es posiciona com un referent no només a la comarca, sinó també més enllà de les seves fronteres, consolidant el seu llegat al món del waterpolo. Aquest club és una mica un club una mica familiar, vale? Perquè bueno, és una població anglesa, és una població molt petita i, de fet, potser som l'únic club de Catalunya que existeix en una població tan petita. Per tant, tothom que ve aquí ens felicita perquè estem fent bona feina i que, bueno, jo crec que la gent que ve està satisfeta i, de fet, molt poca gent ens plega quan un cop ha començat. Ara, en aquest moment, som entre en totes les categories, estem al voltant d'uns 60 atletes. Vull dir que estem en un número bastant important. Alguna vegada hem sigut una mica més, però bueno, ara estem en 60. Si mantenim aquests números, estem contents. Aquest any anem a full i farem 5 categories, vale? Que farem la categoria absoluta, masculina. Per primer any a la història farem un absolut femení. També tindrem un cadet femení, un cadet masculí. Ens saltem la categoria infantil, que teníem un equip apuntat, però ens ha faltat molta gent, i farem un alevi també aquesta temporada. El primer partit els tenim a primera setmana d'octubre. Tots comencem més o menys igual, a la categoria alevi no comença més cap a principis de novembre, però el que sí que són les altres categories ja comencem l'1 d'octubre totes les 4 categories. Crec que és un esport molt que s'ensenya molt l'esperit de sacrifici, l'esforç, però sobretot intentem ensenyar companyerisme i els valors perquè els nens creixin i tinguin una bona ensenyança. La veritat és que aquest any ha hagut un canvi bastant diferencial respecte a la resta d'anys, més que res també perquè als absoluts hem tingut un entrenador nou que també ha donat una mica d'aire fresc i els jugadors que portem més temps, com és el meu cas, doncs més motivació, i aplicant aquesta teoria de que al final és veritat que som un equip que petit i que venim més que res a aguantar i almenys a formar nous jugadors, però al mateix temps de començar ja des de ben petits a posar-los una disciplina esportiva, entrenar, bàsicament per això, no, que els entrenaments estan sent una mica més durs del normal, estem fent nedant més metres, estem fent més tècnica, però al final perfeccionar més el waterpolo. En general, primer de tot, el ser un esport d'equip, com podria ser qualsevol altre, doncs, tots aquests valors, no, d'ajudar el company, de no pensar només en tu mateix, i després sí que és veritat que haig de reconèixer que he provat molts esports i el waterpolo és un dels més durs que he provat mai, i el fet de que tingui aquesta duresa doncs, fa que mentalment doncs, te serveixi perquè després, quan a la vida te puguis trobar en una situació una mica complicada, doncs, estiguis més acostumat a lidiar amb aquest patiment, no, que es té, i al mateix temps, així com els entrenaments, si és veritat que solen ser molt durs, la satisfacció que es té després també és molt recompensada. El club està a punt de començar una nova temporada amb un gran compromís. El seu objectiu és fomentar el waterpolo en múltiples dimensions, cercant ampliar l'abast de l'esport i assegurar que rebi l'atenció que mereix. En aquest sentit, destaquen la seva significativa participació al campus de tecnificació WINS, que busca no només entretenir els més joves amb el waterpolo, sinó també brindar-los l'oportunitat de connectar amb esportistes de diverses parts del món.